sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas. Pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil. Y con eso, en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante 3 meses lo van a tener totalmente gratuito. Simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta 4 meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión. En Adamo, la fibra es gratis en primavera. Hola, molt bona vesprada. Avui tenim 3 protagonistes, encara que podríem dir sota el paraigües de la música. La Unió Artístic Musical Sant Francesc de Borja de Gandia, la banda del Grau de Gandia i el Centre Musical de Beniopa. Són les 3 associacions, entitats musicals, que van a protagonitzar un concert molt especial en el qual estem treballant i que podran veure exclusivament ací en Telesafor. I ja els anirem donant les dades per a que prenguin nota i disfruten, perquè tenen ganes de música en directe. Serà ací en Telesafor. Anem a parlar amb les 3 bandes i ja veuen a les persones que representen a la Unió Artístico Musical Sant Francesc de Borja, amb nosaltres el seu president, Emilio Espí. Emilio, bona vesprada. Bona vesprada. I com no, el seu director, havia d'estar amb nosaltres també, Vicent Martí. Vicent, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, deia jo, estem treballant en un concert, preparant un concert. Suposa que, Emilio, ganes de que arribi perquè teniu gana d'escenaris, aire lliure, de concerts en definitiva, perquè ja la paralització ja va allargant-se massa. Pues la veritat és que sí, perquè ja portem més d'un any en el tema este de no poder fer concerts, ni poder fer professor, ni passar carrer, i els músics tenen ganes ja de fer alguna coseta. I en este moment, això que mos ho proposat, pues mos ve de categoria. A veure com ho podem acabar i qui és que tot ve. Bueno, recordem, és una iniciativa que hem volgut fer des d'ací, des de Telesafor, amb el recolzament de l'Ajuntament de Gandia. Vicent, els assajos també han estat complicats durant aquests mesos i ara teniu que assajar per a aquest concert pròxim a Telesafor. Correcte, aquesta iniciativa l'hem agarrat amb molta il·lusió, perquè realment feia falta començar l'activitat. No obstant, és un repte molt important per a nosaltres, perquè aquesta inactivitat tan prolongada doncs fa que encara no tinguem la maquinària engraçada en la banda, i a hores d'avui encara estem fent assajos parcials, encara no hem pogut fer ni un assaig general. Per tant, és un repte molt gran, amb molta il·lusió, però no obstant, no deixar tindre la seva complexitat per poder arribar a l'hora del concert en unes mínimes garanties d'èxit, però segur, segur que ens farem en ell i serà tot un èxit. El repertori, jo no sé si podem avançar alguna cosa respecte al repertori que prepara la Unió Artístico Musical Sant Francesc de Borja per a aquest concert que es pot veure exclusivament en Telesafor. Sí, han tingut molt de temps per a pensar en aquests temps en els repertoris. Més que res perquè quan vens d'una parada tan prolongada tens que buscar un repertori que sigui motivador i integrador, perquè hi ha molta gent que fa molt de temps que no està assajant. I també hi ha diferents nivells en la banda. Hi ha gent que toca més, hi ha gent que toca menys. Tot això és que busca un repertori que motive, que agrade i sobretot que estigui a l'alcanç de tots els músics. En aquest sentit, hem buscat 2 parts diferenciades. Una més clàssica, que és temes de sarsuela, la boda de Luis Alonso, el tambor de Granaderos, i una segona part que hem buscat temes de musicals. Són tant dins del repertori de la banda, el Jean Petxés o el Fantasma de l'Òpera. També hem volgut aprofitar que enguany fa 120 anys que va faltar el mestre compositor d'Itàlia, Verdi. Farem també una peça per homenatjar també a Verdi. Total, un poquet de tot, comptant molt en els músics per a que tocaren el que és realment es motivaria a tocar-los i a veure si podem fer-ho el màxim que podem treure d'aquestes partitures. Emilio, són més de 20 anys com a president. Preguntava jo abans de l'entrevista, quants anys com a president de la Unió Artístico Musical Sant Francesc de Borja? Més de 20 anys. I quin balanç faria vostè d'aquesta trajectòria seva com a president, de tota la família que suposa aquesta entitat? Pues mira, ser president de la societat, i més com la Sant Francesc de Borja, és com la salsa agridulce. El donen moltes alegries, però a vegades el donen molt de disgust també. Tens que anar molt de cuidado. Jo, de l'ego, estic molt content de tots els anys que he estat i que estic encara. I, bueno, pues, treballes molt, perds molt de temps, però tot ho fas desinteressadament per la banda de música, per l'associació i per l'escola. Tens en compte que també està a l'escola. I tens que navegar molt. Ara,
i tens que tindre una bona directiva al costat, i tens que tindre un bon director i tindre una bona escala, i tot jo, les persones que treballem, estem molt contents amb ell. Jo estic molt content amb la directiva que tinc, perquè són molt, molt treballadors. Compte que és una banda que té més de 100 anys, és de la banda, segons compten la biblioteca, de l'any 1881, que està la banda de Sant Francesc de Borja. Doncs jo ja porto més de 20 anys, no sé si hi haurà molt més presidents que porten tants anys que jo, ja, això ja han passat ja. Clar, dins d'aquests anys, no? Des de 1884, acaba de dir... 81. D'aquests anys d'existència, això és vora poc més de 4 anys que estàs com a director, Vicent, això no és res, perquè podria donar molt més de sí, no? Però suposo que és satisfet. Sí, sí. La banda de Gandia en si mateix és un repte per a qualsevol director, perquè és una banda que el dona moltes oportunitats. Sí que és de veres que estem en un procés de renovació de la banda. Tenim la sort de tenir molts músics joves que tenen una projecció molt, molt, molt important i estem formant la banda. És a dir, ara estem fent una banda pues, com hauria de tindre la banda de Gandia. I és una tasca que és molt agradable. O sigui, com diu Emilio, hi ha moments que són un poc més complicats, però el balanç és molt positiu, és molt positiu. Jo estic molt content de treballar així en els músics, a la Junta, i més que res per això, perquè jo em sent realitzat com a director per les oportunitats que tinc, dels concerts que fem a Singandia, i per la sort de tindre de treballar així, en aquesta banda, sí, sí. Suposo que coneixeu perfectament aquella proposta que vaig dir des de l'administració autonòmica per a reconèixer aquest valor patrimonial, cultural, que tenen les bandes de música. Jo crec que això... Esa decisió ja s'hauria d'haver pres molt de temps abans, no? Más vale tarde que nunca, però suposo que esteu totalment d'acord en aquesta decisió. Naturalment, el que reconeguen com a un patrimoni de la Comunitat Valenciana, això és molt important. I les bandes de música en la Comunitat Valenciana, això és un emblema, això és una bandera. Així, no n'hi ha poble que no tinga mínim una banda, en aquest cas en dia tres. Doncs que el reconeguen aquesta labor entre la Comunitat Valenciana, això és molt important. I llavors estem en el Vic i totes aquestes coses i, bueno, pues endavant, molt bé. I com a director encantat també. Per supost, ara es troba que s'hi ha reivindicar el que és la figura del músic, les figures de societats musicals, la seva llavor social en la nostra societat, tot el que sigui aquests reconeixements, encara que després pues, poden aportar més recursos econòmics o no, que realment és una cosa que ens fa faltar prou a les societats musicals, però no obstant, qualsevol reconeixement és positiu, perquè això pues, posa en punt de mira de la nostra societat la importància que té o la rellevància que té les societats musicals en el dia a dia de la nostra societat. Sí. Perfecte, doncs pues, Emilio Vicent, moltíssimes gràcies per haver arreplegat amb bons ulls aquesta iniciativa de Teresa Fort amb el recolzament de l'Ajuntament de Gandia i desitgem que arribi aquest dia, encara no s'ha concretat, avisarem per a disfrutar-ho. Sí que tenim que donar les gràcies a l'Ajuntament de Gandia perquè en tot el tema de l'any i pico que portem de pandèmia, que les subvencions no hagin parat. I això ja que agraïo a l'Ajuntament, entonces... No és de ben agradecido, no? Per lo menos... De bien nacido no ser agradecido. Exacte. Però en aquest cas jo crec que hem d'agrair a l'Ajuntament l'esforç que ha fet de mantindre les subvencions perquè les bandes continuïn de moment. Les bandes s'ho mereixen tot. Això i molt més. Moltíssimes gràcies i es veiem en aquest concert a Siete Les Afor. Gràcies. Són tres bandes. Ja hem parlat amb una. Anem a conèixer més a fons a una altra. Centre Musical de Beniopa també estarà present en aquest concert a tres bandes que estem preparant així a Telesafor i ja veuen, m'acompanyen com a directora de la Centre Musical de Beniopa, Merche Femenia. Merche, bona vesprada. Bona vesprada. I també Merche ha vingut acompanyada per el president de Fede Boscà. Fede, bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Bueno, suposo que comenteu més dos un poc aquesta gana que hi ha, no? De que, per exemple, aprofitar aquesta iniciativa de Telesafor per a fer un concert perquè ja som massa temps, no?, sense fer concerts. La veritat és que sí, ja fa un any pràcticament i tenim moltíssima gana de tornar a fer música, el que passa és que encara no la podem fer conforme volem perquè encara tenim limitacions i a l'hora d'assajar no podem assajar grups grans i tot això, però gana i il·lusió sí que tenim, moltíssima. Fede, per aquesta situació, 7 anys com a, més o menys com a president, abans ja estava en la banda, en el Centre Musical Beniopa, aquesta situació que hem viscut, que estem vivint, no s'havia viscut mai i ha tallat de ple ja no només els concerts, sinó també l'activitat setmanal, diària, dels assajos, està sent molt complicat.
Està sigut molt complicat perquè ja podem parlar de que hem estat un any que hem passat la mà per la paret, com forma es diu, i amb molta gana de tornar a començar, sabent que va ser a representar un gran esforç perquè, com es pot comprendre i passa en molts llocs, la gent s'acostumbra a deixar de saxar els divendres i pareix que tornar pareix que costa cada vegada una miqueta més. Però bé, sabem de la il·lusió que tenim tots. Sí que és veritat que la majoria dels músics tenen molta il·lusió de tornar. Malauradament no podrem a lo millor fer un concert en els 60 que tenim en plantilla, però sí que per lo menys ho intentarem en els que més il·lusió tinguen i que més pront es comencen a vindre. Esteu preparant, suposo, anem a parlar un poc del contingut de la vostra participació en ese pròxim concert en Telesafor. Dèiem, no podeu anar assajant conforme és el ritme habitual, això dificulta, no és tant els músics, tampoc components, però aneu preparant de la manera que podeu ese repertori, no? Sí, i la veritat és que tenim un repertori en clau totalment valenciana, perquè només farem música de compositors i compositors valencianes. I gran part del repertori està en clau femenina també, perquè jo en el 2018, quan vaig dirigir la banda de dones de la Federació, vaig aprofitar per fer un treball d'investigació sobre dones compositores que havien escrit música per a banda. Aleshores, aquestes dones són les que posarem en el nostre concert. Entonces, en la primera part direm, no és que hi hagi primera part, però el primer bloc de música serà de dones compositores, doncs de 1900, tot aquest treball d'investigació. I després, el segon bloc és de compositors i compositores ja actuals, que estan en vida, vamos, valencians tots. Un repertori més que interessant, no? Encantat, suposo, com a president. Home, sí que encantat, perquè, a més, és novedós, és molt bonico, és molt valencià. Ja ho veureu quan el tingueu l'ocasió de transmitir-lo, que és un encant. I, a més, la directora l'ha treballat moltíssim, ha fet un treball d'investigació que no li el podrem mai reconèixer a nivell de tota la comunitat valenciana. Bueno, aquesta investigació veurà reflectida en ese concert, en esa aportació del Centre Musical de Beniopa. Deia jo, Fede, president des de fa 7 anys, però vostè ja estava en el Centre Musical de Beniopa. La música de banda està present en la seva vida des de molt d'abans, no? Sí, home, jo segur, vaig a començar de música, encara que vaig ser molt tardà, però bueno, i he sigut vocal, he sigut molt col·laborador, això sí, i he sigut secretari també 6 anys i ara ja de president, pues, moltes ganes de que la nova gent que ve amb molta força i més il·lusionada vaig agarrant-ho, perquè és el que passa, tots tenim una vida i mos cansem. El relleu generacional, no? Que, a més, les noves generacions venen fortes pel que fa a música. Sí, jo de la veritat estic encantat, hem renovat casualment la junta directiva fa poc, continua sent la mateixa, l'hem augmentat de número, tenim més força, som més joves, alguns d'ells, i espero que d'ací 3 anys es noti. Segur que sí, perquè, Merche, n'hi ha molta formació, molt d'interès, molta passió per la música, i sobretot la música de banda, que això ha dut a l'administració autonòmica a proposar aquest reconeixement com a valor patrimonial, històric, cultural. El futur és també el present. Està assegurat, i el futur també, no?, de la música de banda. Jo penso que el futur sí, i el present, com bé dius, també, perquè jo m'he donat compte, que també soc professora en el conservatori, que, i en escoles de música, que en aquesta pandèmia en molts llocs s'ha parat, però, sin embargo, en la música hem tingut moltes més matrícules. No han tingut, doncs pensaven que tindrien un baixó d'alumnes, perquè, clar, conforme està el tema, doncs és normal que la gent a lo millor pare d'anar a algun lloc, i primer que tot lleves doncs el que són aficions, que és la música. I ha sigut al contrari. Tenim instruments que tenen llista d'espera i tot, i això doncs és important. Vol dir que la música no para, i sempre tenim un gran futur. Heu tingut el suport que vosaltres esperàveu? Perquè estem parlant de poc més d'un any de pandèmia, de paralització absoluta de l'activitat, dels assajos. És a dir, ajudes, subvencions, espais. Heu tingut el que necessitàveu o se vos podria haver tingut més en compte? La veritat és que hem tingut el que necessitàvem, perquè tant Conselleria com l'Ajuntament de Gandia s'han portat de meravella, ens han tractat com tots els anys, les subvencions han vingut. Gràcies a ells no han pogut aguantar a tot el personal, perquè pareix tonteria, però tens a 20 persones en contracte laboral i els tens que
encara que treballen online, tenen que treballar i tenen que cobrar pressupost. I gràcies a l'Ajuntament i a la Conselleria hem pogut tirar davant i veurem enguany com ens va la cosa. Esperem que tot millore, quan més pronte millor. Hem parlat amb Fede d'aixòs 7 anys de president. Tu, 3-4 anys com a directora del Centre Musical de Beniapa, satisfeta, has aprofitat el temps com a directora i suposa que moltes ganes de continuar com a tal. La veritat és que satisfeta estic moltíssim, tinc una gran directiva que està sempre al meu costat i uns grans músics amb molta gana de treballar. El que passa és que he passat un any de pandèmia en el qual no han tingut que parar i no hem pogut seguir en els nostres projectes, no? Però penso que en un poc de temps i ara en ganes quan ho tornem a agarrar començarem a fer tots els projectes que tinc en ment i de meravella tot. Pues nosaltres estem així per anar contant tot i encantats de tindre-vos com a Centre Musical de Beniapa en aquest programa especial concert que ve a ser un homenatge a totes i cadascuna de les bandes de música que tenim a la nostra comarca, que tenim al nostre territori valencià, que tenim així a Gandia, al Grau, i és un plaer. Així és que ja ens veiem per a disfrutar en ese concert. Un plaer. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies, Fede, i a continuar treballant per la música de banda. Sí, jo volia simplement añadir que qui pugui veure aquest concert, que el disfruti al màxim, que pense que en Beniapa n'hi ha molta cultura, en Beniapa hi ha molt bons escriptors, molt bons poetes, i hi ha hagut molts bons músics, i avui en dia pues, nosaltres tratem de ser els seus seguidors. És que hi ha molt de nivell en molts àmbits professionals, artístics, en Beniapa. Moltíssimes gràcies. Posem nosaltres el punt i seguit, perquè ens queda connectar amb l'Associació Musical del Grau de Gandia i ho fem via Skype. Ens queda per parlar amb una de les entitats musicals que van a participar en aquest concert, que és una iniciativa d'esta casa de Telesafor i que compta amb el total suport de l'Ajuntament de Gandia. Estem parlant de l'Associació Musical Grau de Gandia. Parlem ja amb el seu director, Josep Martí. Josep, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Què tal? Bueno, suposa que ganes, Josep, de que arribi ese dia, que ja avisarem el dia concret d'aquest concert, a tres bandes, i mai millor dit, suposa que gana de que arribi ese dia perquè trobeu a faltar l'activitat, els concerts, escenaris, no? Evidentment. Pensa que des de març de l'any passat se suspengueren absolutament tots els assajos. Poguérem assajar un poquet en estiu per fer el concert de la Mar de Músiques. Després vàrem fer Santa Cecília, a partir d'un altre paró, fins ara que se'm enganxa de nou, amb certs músics que no volen vindre perquè tenen por, i és normal, i és lícit, i nosaltres també necessitem un poc el calor del públic, que la feina que fas nosaltres la fem per a que gaudisca algú que ens escolta, i la veritat és que tenim moltíssimes, moltíssimes ganes, sí. Mm. Clar, perquè no només el tema de les activitats, no, dels concerts han estat suspesos totalment, sinó també la freqüència dels assajos també paralitzats, i això és tallar d'arrel l'activitat musical. Correcte, correcte. Hem tingut que parar absolutament tot. No podia haver assaig perquè el local no reunia les condicions per a poder estar a les distàncies que marcava el protocol. I a banda d'això, primer, és dir, era un local municipal, en un local municipal estaven tancats absolutament al públic, per tant, no podíem. I al ras, sempre diuen, la veritat és que és difícil assajar, fa molt de fred. Ara sí. Ja que ara bon temps, sí, que és el que va passar l'estiu passat, com feia ja bon temps, assajàvem al carrer i si anàvem poder fer el Mar de Músiques. I a més, els assajos, que no eren gens habituals, es van convertir en tot un espectacle i la gent volia aprofitar, no?, que estàveu ahí per a considerar un concert es tractara, que la veritat, donada la qualitat, és així. En quant a repertori d'aquest concert, que tindrem el gust de disfrutar exclusivament així en Telesafor, amb les tres bandes, quina del repertori podem dir algun detall, Josep? Anem a veure, va haver una peça amb una actua de soliste, un xiquet de 14 anys que toca el bombardí i que ho fa fantàsticament bé, que és Marcos Cantos. També hi ha una peça que la seva germana eixirà cantant i volia destacar en concret una peça que és la Suite Galaica, que és una peça on s'utilitzen temes gallegos i que, bueno, crec que és molt original, crec que va agradar molt al públic.
Pues tenim molta gana, estem esperant que arribi ese moment, ja avisarem a tota la ciutadania per a que disfrute des de casa, còmodament, amb el compliment, per tant, de totes les mesures anti-Covid, però tenim gana de música, de banda, de bona música. Perquè, Josep, tu eres fundador de l'entitat, de l'Associació Musical Grau de Gandia, i més de 30 anys han passat ja, no? Més de 30 anys han passat ja, sí. Sí, la veritat és que tota una història, tota una vida i tota una família, perquè al fi i al cap la banda se convertís en una família enorme, en la que van entrant i eixint familiars, uns se'n van, altres és que s'han col·locat en altres llocs, tenim músics col·locats per tot el món, músics de la banda, col·locats per tot el món, vivint de la música, i ha sigut gràcies a la iniciativa d'un dia formar la banda mitjançant l'Associació de Veïns del Grau, i els xiquets que a lo millor en la vida s'haveren plantejat ser músics, avui en dia viuen professionalment de la música. I això és el que més ens estimula a nosaltres per a continuar. Clar, més de 30 anys, però per molts anys més. Evidentment anem a seguir donant guerra. Els gravadors som aixina. Perquè les generacions venen molt preparades i la tradició musical, la tradició de música de banda, sobretot a la nostra terra valenciana, està més que arrelada, i les generacions, sempre hi ha una renovació generacional contínua en les bandes, veritat? Evidentment. A més, molts dels que començaren fa 30 anys, aleshores tenien uns 10 anys, avui en tenen 40, tenen fills, els xiquets ja estan apuntats a l'escola de música, és a dir que... I al final, inclús pares, gent que s'ho ha deixat, pel temps s'apunta als fills i acaben ells tornen també. Perquè, clar, com van a portar els fills als assajos, doncs, com ells eren músics, tornen. Sí, sí, és tot generacional, sí. Si el balanç que fa és positiu d'aquests més de 30 anys, però suposa que moments complicats s'haurà travessat, no? El més recent, aquest últim any, però suposa que haurà sigut moments de pujar, baixar en quant a el fluir, no?, de l'associació. Evidentment, pues és com he dit que és una gran família, en les famílies també passen, hi ha moments que econòmicament ho funciona bé, hi ha moments que no, hi ha moments que la família se disgrega perquè hi ha les feines en altre lloc, ja és com tot, sí, han hagut moments difícils, però com sempre lluitant i endavant. La nostra frase és endavant. Jo no sé, Josep, si com a professionals de la música se sentiu... pues, suficientment recolzats durant aquest últim any de pandèmia amb el tema d'ajudes, subvencions. Consideres que se vos ha tingut en compte en el nivell que es mereixen les bandes de música? Perquè anem a recordar, ho hem comentat amb els companys d'altres bandes, aquesta decisió de l'administració autonòmica de reconèixer aquest valor cultural, patrimonial de les bandes de música. Això ha estat al nivell del suport que heu rebut aquests anys de paralització absoluta? Jo penso que no, que ha faltat una miqueta. És a dir, crec que d'alguna manera l'administració ja té clar que les bandes no anem a parar i aleshores deixar-les una mica abandonades de tant quan tampoc li ha provocat un major problema. A part perquè som un col·lectiu molt gran, però no deixem de ser un col·lectiu menudet dins de tot el que seria l'engranatge administratiu. Crec que podien haver fet un poc més. Pense que sí. Per exemple, un exemple curtet. Quan ara mateix estem en el toc de queda, a les 10 de la nit no podem estar pel carrer. Les bandes solen assajar per la nit. Aleshores, podien haver fet, llevat d'alguna activitat cultural tipus assajos de banda que acaben a les 12. Doncs fins a les 11 i mitja pugueu assajar, per exemple. Moltes bandes han parat els assajos perquè no tenen altre dia. Jo, per exemple, he dirigit la banda Benicàssim i està tocant-me assajar diumenges pel matí. Perquè no n'hi ha altre horari, perquè entre setmana és impossible, a les 10 estem a casa. Clar. Un poquet. Acabes de comentar, i per acabar un poc, fer menció especial a aquest aspecte, que soleu assajar per la nit perquè l'estar en una banda suposa un sobreesforç perquè és un afegit al treball que teniu habitual, no? Evidentment, però ja no només els músics, el propi director. Jo treballo al Conservatori de Castelló. Aleshores, fins que no acabi les classes, no puc començar a fer un assaig. I els músics igual, un treball de pintor, els altres són estudiants, l'altre és electricista, el que siga. I acaben que la seva jornada a les 8. Molt bé, van a casa, sopen, es dutxen i a l'assaig. És un sacrifici, és un esforç. Bueno, pues, però, bueno, així tenen a favor
tota la família de Teresa Fort del grup Radio Gandia volíem reconèixer ese sobreesforç, esos moments tan durs que esteu passant, estar al vostre costat, i per això hem tingut aquesta iniciativa així en Teresa Fort de preparar ese concert amb vosaltres, l'Associació Musical Grau de Gandia, amb el Centre Musical de Beniopa i la Unió Artístico-Musical Sant Francesc de Borja de Gandia, que sereu les tres protagonistes ese dia del concert, així en Teresa Fort, sempre amb el suport directe de l'Ajuntament de Gandia. I donar les gràcies per haver-vos, haver donat una resposta positiva, afirmativa, i prestar-vos a este concert que estem desitjant que arribi. I un homenatge a tota la família de les bandes de música. La pena serà que, per exemple, de la banda del Grau, i suposo que les altres dues societats igual, no van a veure la banda al complet. Són molts els músics que encara no volen participar, doncs tenen famílies majors, no estan vacunats, bueno, tenen por, i és normal, és lícit. Aleshores, doncs veuran els que som en aquest moment. Perfecte, que sona la música, així en Teresa Fort. Gràcies per esta connexió. Tu ho has dit, estàs en Castelló, estàs en el Conservatori de Castelló treballant. No volies perdre l'oportunitat d'estar així amb nosaltres. Gràcies, Josep Martí, per estar i compartir aquests moments previs a aquest concert que ja avisarem. Gràcies, una abraçada. Gràcies, gràcies. Posem ja nosaltres el punt i final a este magazín especial Concerts de Música de Banda. Ja saben, els informarem del dia exacte en el qual podran veure sols i exclusivament, únicament així, en Teresa Fort, ese concert amb l'Associació Musical del Grau de Gandia, amb el Centre Musical de Beniopa i la Unió Artístico-Musical Sant Francesc de Borja de Gandia. Tres grans de les bandes de música així en Teresa Fort per a disfrutar de música de banda. Gràcies per estar ahí i ja saben on trobar-nos si tenen ganes de més, així en Teresa Fort. Sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas, pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil, y con eso en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante 3 meses lo van a tener totalmente gratuito. Simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta 4 meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión. En Adamo, la fibra es gratis en primavera.